Fa un parell de setmanes que s'ha posat en funcionament la Barnahus a les Terres de l'Ebre i ja ha atès 25 casos d'abusos sexuals a infants i adolescents. Este equipament s'ubica a una antiga masia del barri de Ferreries, a Tortosa, i la gestiona Suara Cooperativa. Pel que fa als casos atesos, alguns són de fa un any o més. Podria ser que algun dels casos que han entrat ara fos una valoració de sabent que van obrir una Barnahus, m'espero a treballar perquè la criatura està protegida, perquè no hi ha cap problema i perquè es pot, no?, a que obrim la Barnahus per a treballar-ho d'una altra manera, perquè clar, és tan diferent, no?, l'abans i el després de com atens a les víctimes. El Barnahus té aspecte de casa per fer que l'entorn sigui el més agradable possible per als menors. L'Ebrenca és la 8a de les 13 que el govern acabarà de desplegar enguany al país. El conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, ha destacat que la de Tortosa és una de les que ofereix un espai més acollidor. L'equipament que Suara va localitzar a Tortosa és dels millors equipaments que tenim en aquest recurs. Aquest recurs és important el que passa dintre, però és important que sigui un espai pensat per acollir infants i per acollir adolescents. És un espai agradable, càlid, molt personalitzat, tot està molt pensat, tot té un sentit. Campuzano ha visitat la instal·lació acompanyat de la consellera d'Igualtat i Feminismes, Tània Verge. La consellera ha destacat que només un 10% de les agressions sexuals es denuncien. Es calcula que només el 10% de les violències sexuals ara mateix són denunciades. I malauradament les violències sexuals també afecten infants i adolescents amb unes xifres que són esfereïdores. Informes de Save the Children, del Consell d'Europa, de la Fundació Vicky Bernadet ens diuen que una de cada 4 nenes i noies i un de cada 6 nois o nens han patit violències sexuals per part del seu entorn més immediat. Al Barnahus hi treballen a temps complet un equip psicosocial i, a més, hi ha altres professionals que es desplacen per facilitar gestions policials, judicials, mèdiques o administratives als afectats. Els objectius principals són crear un vincle entre la víctima i el personal que l'acompanya, normalment un psicòleg i un treballador social, i preservar el seu testimoni de cara a una possible declaració judicial.